I el que venim a dir-los, com deia, tots els pobles de més de 1.000 habitants que anem a recórrer al llarg d'este mes, pues, anem a dir-los que nosaltres no anem a retallar res dels servicis públics essencials, sanitat, educació, polítiques socials, sinó que tenim que fer ajustos i tenim que fer reformes per a no fer retalls en aquests servicis públics. No? Estem fent un model de gestió en la sanitat pública que és d'optimitzar la col·laboració públic-privat. No? En aquest sentit, n'hi ha que dir, perquè no hi hagi una confusió de la gent, de que el que fem és optimitzar a través d'economies d'escala tot el que és la indústria auxiliar de la sanitat, tot el que és la logística que està al voltant de la sanitat, perquè la sanitat pel ciutadà sempre va ser pública, gratuïta i universal. És a dir, el ciutadà en aquest canvi de model, en la gestió, per a guanyar en eficiència i per a tindre economies d'escala, no va anar, va seguir anant al mateix metge, va seguir tenint els mateixos centres, va seguir tenint els mateixos hospitals, va seguir tenint la mateixa qualitat sanitària, va, per tant, no va notar absolutament res i va seguir sent gratuïta. No? El que nosaltres fem és canviar aquest model de col·laboració que consisteix fonamentalment en que tot el que és la indústria auxiliar i tot el que és la logística i la col·laboració, com pugui ser per seguretat, neteja, llenceria, vestuari, tot el que és la logística, també ressonàncies magnètiques, transport sanitari, etc., etc., va estar en un operador, van a continuar els mateixos departaments de salut i en això creguem que en aquesta eficiència i en aquesta col·laboració públic-privat anem a ahorrar entre un 10 i un 15% el que és la despesa sanitària que tenim en aquests moments. I mesures també en l'educació, com s'han pres també a nivell del govern d'Espanya i de la Generalitat, en, per exemple, augmentar ràtios en les aules, que això no merma en res en la qualitat educativa. De fet, tots els organismes internacionals dedicats al sistema educatiu així ho garanteixen, no? I a més, a part de que nosaltres estem en una de les ràtios més baixetes que n'hi ha no només en Espanya, de les comunitats autònomes, sinó també d'Europa. I en aquest aspecte, poder augmentar aquest 10% de les ràtios pues, també va suposar tota una sèrie d'eficiència i d'ahorros que no van a mermar en absolut la qualitat. O també pues, anem a intentar implantar la cultura de l'esforç, és a dir, tot el tema de les tasses universitàries, que també n'hi ha molt de comentari en aquest aspecte, pues, el que se fa és que hi ha alumnes que en el que són els diners públics pues, deuen de tindre una major responsabilitat i una preocupació a l'hora d'estudiar i el que més s'esforça, pues, més resultats, millors resultats o ajudes puga tindre. Hi ha que tenir en compte que per cada universitari en la matrícula sol se paga el 15%, el 85% restant el paga la Generalitat. Famílies que tinguin poc poder adquisitiu o que no tinguin economies per a poder fer, el que fem és que tot el que es recaude per aquest sentit de més de les tasses universitàries va a parar a beques. De fet, augmentem, com ja ha anunciat el president de la Generalitat, multipliquem per 8 el pressupost dedicat a les beques. La jornada laboral sigui exactament igual per als professors, són 30 hores i mitja, i sigui exactament igual per als professors. El que s'augmenten són 2 hores lectives. Així no s'ha implantat ningú sistema de copago, com se vol dir, sinó tot el contrari. Així no hi ha, el tema de les prestacions farmacèutiques ja fa més de 40 anys que se paga uns percentatges, ara el que s'ha fet és fer-lo més igualitari. Per exemple, els que tenen pensions no contributives, els que estan en el paro, doncs no van a pagar, que antes pagaven el 40%. Per tant, el que s'ha fet és que sigui més solidari, més equitatiu, és conjuntural, quan la situació econòmica siga una altra i varia, doncs anirem lògicament recuperant aquestes qüestions, ja ho digui el president de la Generalitat, que algunes mesures són conjunturals, o per exemple l'impost de patrimoni que serà per a l'any sol és per a l'any que ve.
principi no serà per altre anys. Vull dir que algunes medidas, el que és el nou model de gestió pública privada sanitat, pues això sí que serà una mesura estructural, evidentment, que va ser de conjunt, però perquè és precís fer un sistema sanitari sostenible, en aquest moment aquests problemes administratius, perquè s'inaugura la jefatura de Bétera, de la policia local, estava a Moblà, està en funcionament i de fet la policia local està allí, o sigui que no desconec, si hi ha algun problema desconec quin és. L'alcalde pues, està parlant del tema del centre de dia en la Generalitat per a, mentre no se fiqui en marxa el centre de dia en si, pues que no estigui parat i que està edificat i està moblat perquè l'Ajuntament fiqui dependències de benestar social i quan s'hauria per part de la... que n'hi ha que hi ha major financiació i podem anar a obrir aquest tipus de nous centres, pues, evidentment així no ho farem i ahí està la construcció feta. A dir, ara queden dos mesos i no s'acabaran. És normal que cada un faci, diga el que diga, que l'hospital s'acabarà i es quedarà en marxa i tal. El que n'hi ha que entendre, la gent té que entendre, que l'altre és fer demagogia, l'altre és mentir, l'altre és manipular, l'altre és enganyar a la gent i es ficarà en marxa quan econòmic i financerament se pugui fer. Ahí està ja una infraestructura molt important feta, se va ficar en marxa en tota la cartera de servicis que estava prevista, va entrar dins d'aquest nou model de gestió públic-privat, perquè va ser tota la sanitat, va estar dins d'aquest sistema anterior, d'aquest model nou que jo l'he explicat, jo espero que l'any que ve l'Hospital de Llíria estigui en marxa.